de tercer de l'Escola El Sagrer us volem fer una ponència sobre la llum. Abans de començar la nostra ponència, farem una pregunta que haureu de contestar un cop acabada l'exposició, perquè no sabeu el que hi ha dins la capsa? I el tema va de com és que veiem el que ens envolta. Com és que veiem el que ens envolta? Quan ens vam presentar el tema, després de parlar-ho, vam veure que per saber coses de la llum calia que treballéssim. Com és que veiem el que ens envolta? D'aquesta manera, els nostres mestres, la Ramona i en Joan, van cercar experiments i entre tots van buscar informació per anar a saber més coses de la llum. D'on ve la llum? En parelles vam parlar d'on venia la llum. Vam veure que hi havia un munt de fonts que donaven llum. Amb aquesta diapositiva podem veure exemples de fonts, com ara el sol, les bombetes i el fluorescent. On podem trobar la llum? La llum és una forma d'energia que porten els cossos lluminosos. I hi ha dos tipus de llum, la llum natural i la llum artificial. Després de parlar de les diferents fonts de llum, vam arribar a la conclusió que la llum és una forma d'energia perquè produeix canvis als objectes i en els éssers vius. També vam veure que totes les fonts no eren iguals. I amb l'ajuda del material que havíem portat, vam fer dos grans grups, la llum natural i la llum artificial. Llum, foscor, quins objectes hem... Llum, foscor, quins objectes hem vist? Els objectes són visibles quan la llum arriba a l'objecte, rebota, aleshores l'ull ho capta. Per començar a descobrir per què veiem els objectes, vam observar què passava amb els objectes en una habitació fosca, il·luminada, amb una espelma, un halot i fluorescents. I vam veure que els objectes eren visibles quan hi havia llum. Per tant, els objectes són visibles quan la llum arriba a l'objecte, rebota, aleshores l'ull ho capta. L'ull humà, com hi veiem? Al mateix temps que vam descobrir que necessitem la llum per veure els objectes, ens vam adonar que havíem de conèixer el funcionament de l'ull. I ara us explicaré com funciona l'ull. La llum rebota l'objecte i entra per la còrnia, que concentra el raig. Passa per la pupil·la, travessa el cristal·lí, es projecta a la retina i el nervi òptic l'envia al cervell. Cambra fosca, model d'ull. Vam mirar des de la finestra de la classe els edificis i els arbres i vam veure que el cel estava a la part de baix i els edificis a la part de dalt. La cambra fosca funciona com si fos el nostre ull. Els objectes que veiem a la pantalla estan al revés. Com es desplaça la llum? Volíem saber com viatja la llum. Vam fer un experiment on fèiem passar la llum per un tub recte i un de corbat. Com es desplaça la llum? La llum sempre es desplaça en línia recta. Quan els tubs són rectes la veiem, quan els tubs són corbats no la veiem. I vam concloure que la llum sempre es desplaça en línia recta. La llum i els objectes. Per veure com es comportava la llum amb els materials, vam seleccionar diferents objectes. Després, per grups, vam formular una hipòtesi del que li passaria a cada objecte. I per fi vam comprovar-ho enfocant amb la llanterna. La classe estava a fosques. Aquí hem fet un paper... Ai, t'has passat. Carol! Paper de cel·lofana, hipòtesi, traspassar el paper i es veurà del color. Comprovació, sí, vam veure que sí, que era veritat. I paper vegetal, hipòtesi, traspassarà, comprovació, sí, vam veure que sí, que era veritat.
Coses transparents deixen passar la llum i la visió és clara. Amb la celofana i els vidres la llum passava bé i la visió a través d'ells era clara. Cossos opacs no permeten el pas de la llum. Amb les cartolines, les palanganes de plàstic i les metàl·liques, la llum no passava i no s'hi podia veure a través d'aquests objectes. Cossos translúcids. Amb el paper vegetal, el vidre glaçat, el paper pinotxo, la roba i els trossos de plàstic, la llum passava, però la visió a través d'ells no era clara. En acabar aquest projecte hem après Que la llum viatja en línia recta. que podem trobar dues classes de fonts de la llum, la natural i l'artificial. Que la llum és blanca i està composta de 7 colors. Que els objectes, els veiem, pugui passar més o menys la llum, poden ser transparents, translúcids i opacs. Que els ulls capten la llum que rebota els objectes, passa pel seu interior i forma una imatge a la retina i aquesta imatge arriba al cervell. Que els objectes els veiem perquè la llum rebota sobre d'ells i la capta l'ull. Ara que ja heu sentit la nostra ponència, ja podeu contrastar la pregunta. Us faig memòria. Per què no es veu el que hi ha dins la capsa? No es veu perquè no hi ha llum. Anem a comprovar-ho.